Bona tarda. Segon dia de dol a Terrassa per les dues víctimes mortals com a conseqüència de la ventada de dimarts. L'equip de govern municipal ha signat un decret d'emergència per reforçar els serveis públics i ha instal·lat un punt d'atenció als afectats pel temporal. Es tracta de facilitar i agilitzar els tràmits per a aquelles persones que hagin patit danys provocats per elements de propietat municipal o bé acompanyar els ciutadans en les incidències amb asseguradores privades. Ampliem detalls de tot plegat, ho farem després de conèixer el més destacat d'aquesta jornada, ho fem en el següent sumari. Netegen el Parc de Sant Jordi dels efectes de la ventada retirant els arbres caiguts. Sobretot es treballa per habilitar una zona de pas per creuar el parc. El conseller de Territori confirma que s'aplicaran descomptes al peatge de la C-16 a la primavera. La mesura ha de servir per descongestionar la carretera C-55 entre Manresa i Abrera. El 6è Duatló i Cursa de Muntanya Ciutat de Terrassa aplegarà més de 700 participants. La prova organitzada pel Club Natació Terrassa es disputarà el diumenge 14 de desembre. Com dèiem, l'Ajuntament està centralitzant des de la plaça Didó les denúncies pels afectats per les ventades. L'objectiu és el de facilitar i agilitzar els tràmits per a aquelles persones que hagin patit danys provocats per elements de propietat municipal. L'Ajuntament ha habilitat un punt d'atenció per als damnificats per les ventades a les oficines centrals de la plaça Didó. Es tracta de facilitar i agilitzar els tràmits per a aquelles persones que hagin patit danys provocats per elements de propietat municipal o bé acompanyar els ciutadans a les incidències amb asseguradores privades. L'alcalde de Terrassa ha signat un decret d'emergència per donar cobertura a les primeres necessitats que se sumaran al fons de contingència previst en el pressupost per a casos com aquest. Tot i això, l'Ajuntament confia en el suport de les altres administracions. En aquestes dues línies, o bé per una reclamació de responsabilitat civil a l'Ajuntament, que nosaltres, evidentment, els demanem les dades per facilitar tots els tràmits, o bé aquelles que, evidentment, són de particulars, que no són responsabilitat civil de l'Ajuntament, però que, evidentment, també si els poden acompanyar i aconsellar dels tràmits que han de fer, doncs és el que volem. A les oficines de la plaça Didó s'han centralitzat els tràmits en un punt ampliable depenent de la demanda. Aquest dimecres, una dotzena de ciutadans ja han tramitat la instància per sol·licitar la indemnització pels possibles danys causats per la ventada. Sí, és una obra al carrer d'una plaça pública, concretament de la part baixa de la Rambla, i és clar, llavors ja no sé, el que ha de fer l'Ajuntament és retirar aquesta obra. No, senzillament l'arbre abocat a sobre el balcó. Ara, al moment que es tregui l'arbre, no sé sota com estarà. I si hi haurà més conseqüències que això provoqui, no sé, goteres. És que primer va caure un. Ara farà 2 o 3 anys va caure el segon. I ara han caigut tots. I clar, m'han caigut a sobre del pati, han trencat, diguem, la barana, i ara hi vam trucar als bombers i ens van dir si no hi ha perill, com anem una mica escopetejats, per dir alguna cosa, diu, demà vostè vagi a l'Ajuntament i explica el cas i li diran el que s'ha de fer. Vaig trobar un container a sobre de la motocicleta. Suposo que el vent el va desplaçar i va provocar que es caigués la moto i, en conseqüència, pues això, se'n destrossés el lateral, ratllades, els plàstics trencats i res. Durant el temporal, el telèfon 010 va atendre 1.200 trucades en un sol dia. Molta de la informació sol·licitada en aquestes trucades ara es canalitza a l'Oficina de Reclamacions d'Indemnitzacions. Doncs bé, des de l'àrea de consum de l'Ajuntament també s'assessora als afectats pel temporal i també es negocia amb les companyies asseguradores. Des de consum se centren sobretot en el suport i assessorament a conflictes entre particulars i alerten de la lletra petita dels contractes. Un dels motius de consulta més freqüents són els talls en el subministrament elèctric. El Servei de Consum de l'Ajuntament de Terrassa ha rebut una dotzena de consultes per tramitar incidències pel temporal de vent a les empreses asseguradores. Des de Consum se centren aquests dies en el suport i assessorament a conflictes entre particulars i alerten de la lletra petita dels contractes. De vegades et penses que ho tens tot cobert i després quan fas un sinistre et remeten a les condicions particulars del teu contracte i concretament allò que tu estàs reclamant doncs no està inclòs. No? Llavors el que s'ha de fer és fer la reclamació a l'assegurança i si no estàs d'acord reclamar al defensor de l'assegurat.
Tot i això, hi ha casos excepcionals, com el temporal de vent del passat dimarts a Terrassa, el Consorci de Compensació pot assumir algunes situacions. En el supòsit que ens ocupa ara, que és el vent, si el vent supera els 120 km per hora, qui es fa càrrec és el Consorci de Compensació. Si no, la teva asseguradora. Però tu el que has de fer és comunicar-lo a la teva asseguradora i en el cas de que al final, que sembla ser que sí, que a Terrassa els vents van ser superiors a 120 km per hora, el que farà la teva assegurança és trametre la teva reclamació al Consorci de Compensació perquè siguin ells els que et compensin. Un dels motius de consulta més freqüent són els talls en el subministrament elèctric, un fet que s'ha de comunicar a la companyia i reclamar compensacions en cas que el tall s'allargui més del compte o si afecta els electrodomèstics i el seu contingut. Un total de 575 clients de la companyia Endesa a la comarca continuaven aquest migdia sense subministrament elèctric com a conseqüència dels desperfectes ocasionats a la xarxa per culpa de la ventada de dimarts. Són clients d'Endesa afectats per les destrosses a la xarxa de mitja tensió, la pràctica totalitat dels quals es troben ubicats bàsicament als municipis de Terrassa, Rubí, Sentmenat, Sabadell, Castellà i Matadepera. En el cas concret de Terrassa, són uns 300, bàsicament dels barris de Campalet de Vistalegre i Les Martines. La companyia Endesa assegura que seguirà treballant per tal que els clients que encara resten sense subministrament elèctric disposin de servei el més aviat possible. Endesa té connectats 37 grups electrògens i ha mobilitzat 580 tècnics i operaris per tal de resoldre les incidències. Terrassa, doncs, va recuperant mica en mica la normalitat després de la tempesta de vent. Els arbres i branques que en molts casos han tallat carrers i vies de la ciutat s'han anat retirant. No obstant, encara queden alguns punts visibles dels desperfectes de la ventada, com ara el Parc de Sant Jordi. Una de les zones de Terrassa més castigades i segurament la més emblemàtica afectada pel temporal és el Parc de Sant Jordi. Aquí, desenes de xipresos, pins, eucaliptus i alzines han estat tombats pel vent. Una brigada treballa contra rellotge per retirar els arbres afectats. Molts d'aquests arbres eren centenaris de l'època de la construcció de la Masia Freixa i eren considerats patrimoni del parc. Alguns fins i tot tenien un nom propi que els identificava. L'empresa Naturalia Jardiners és l'encarregada del manteniment del parc. Dimecres, l'endemà de la ventada, ja van començar a netejar les zones més afectades i sobretot habilitar una zona de pas per creuar el parc. Aquest dijous continuaven trossejant els troncs caiguts i preparant les restes per la seva retirada. Encara els queden uns dies de feina. Han caigut moltes espècies que eren exemplars ja històriques del parc i això és potser el que més mal ha fet. Els xipressos de l'entrada, que figuren a pintures de pintors de Terrassa, el patrimoni d'aquí d'Arbrat era molt important per la ciutat. I sobretot els xipressos aquests, els de l'entrada del parc, i bueno, pins, el cedre aquest, l'Amèlia, que és un exemplar molt gran, pins d'arbres de molta edat, no? Que recuperar això costa l'edat que tenen els arbres, vull dir, nosaltres ja no ho veurem. La Masia Freixa, avui seu de la Sindicatura de Greuges i del Servei de Turisme, no s'ha vist afectada pel temporal. En canvi, el bar-restaurant Dot, a la zona de pícnic, sí que ha patit alguns desperfectes, però menors, per la caiguda d'un eucaliptus i dos arbres més. Realment estàvem sortint, perquè quan vam veure que caia l'eucaliptus del nostre costat, vam dir, aquí marxem per potes. Perquè ja l'altre anava aixecant les escales que tenim aquí darrere, el que teníem just al nostre darrere s'anava aixecant, feia aixecar les escales a poc a poc. Vam dir, això d'aquí un moment es cau a sobre. Va ser res, recollir ràpid, tot cap a fora, i vam sortir, estàvem aquí a la barana i ens va caure a sobre. La campana es va enfonsar i llavors, doncs, part de darrere de la façana, les fustes i així, tres paraigües d'aquí fora i a dalt tenim uns boquetes, però bueno, tot el que podria haver sigut. Aquest matí, la part de l'arbre que havia caigut sobre la coberta ja s'havia tret, però no pas la part inferior del tronc, que per evitar accidents es retirarà amb grua. El restaurant ja ha recuperat la normalitat. I aquest dimecres a la tarda, a l'avinguda Jaume I, el punt on dimarts van morir el noi i la noia per la caiguda del mur de l'antiga fàbrica AEG, s'ha omplert d'espelmes en record de les dues víctimes. Familiars i amics s'han acostat al lloc dels fets, on també han deixat missatges de condol.
I a tot això, 14 persones continuen encara ingressades després de patir els efectes de la ventada de dimarts. D'aquestes, 3 estan a d'altres centres sanitaris i 11 a l'Hospital Mutu de Terrassa. Segons fonts del centre hospitalari, una persona continua a semi-intensius, tot i que està estable. Hi ha 10 persones que estan en procés d'operar-se de fractures, sobretot de fèmurs i húmers. Les dependències del nou Arxiu Històric Comarcal de Terrassa han acollit aquest dijous al matí l'assemblea plenària de la xarxa d'entitats Terrassa Educa. La primera part del plenari ha servit per fer la presentació oficial de 4 entitats adherides a la xarxa. Aquestes són l'Arxiu Històric Comarcal de Terrassa, l'Associació ALBA, l'Associació de Persones Sordes i el Bici Terrassa Club, el BITER. La sessió plenària de la xarxa d'entitats Terrassa Educa ha estat presidida pel tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social i regidor d'Educació, Manuel Pérez. Pérez ha estat acompanyat del director de l'Arxiu Històric Comarcal de Terrassa, aquí els podem veure en les imatges, Joan Soler. I atenció, conductors, atenció sobretot als habituals usuaris Terrassa-Rubí, Rubí-Terrassa. Els descomptes en el peatge de l'autopista C-16 es començaran a aplicar la primavera de 2015, segons ha explicat el conseller de Territori, Santi Vila. Tot plegat per descongestionar també la carretera C-55 entre Manresa i Abrera, molt carregada de vehicles, sobretot durant els caps de setmana. El conseller de Territori, Santi Vila, ha confirmat aquest dimecres a Barcelona que a la primavera es posarà en marxa la política de descomptes en el peatge de l'autopista C-16. La mesura, anunciada fa unes setmanes, ha de servir per descongestionar la carretera C-55 en el seu tram entre Manresa i Abrera. En aquesta via, i sobretot en caps de setmana, s'hi registren llargues cues i és un dels punts negres de la xarxa viària. El govern català preveu que l'autopista Sant Cugat Terrassa-Manresa a la C-16 absorbirà part de la circulació de la C-55 si es rebaixa el preu del peatge, considerat dels més cars de Catalunya. És un tema tancat, tal com vam dir que ens comprometeríem a resoldre durant aquest any. Què ens està passant? I a vol d'ocell això es veu clarament. Tenim la C-55 absolutament col·lapsada i tenim la C-16 infrautilitzada. Evidentment, havíem de tancar una política de descomptes, d'estímuls, a més, algunes actuacions que facin més just, fins i tot en aquests moments, els peatges que hi ha a la C-16, seran una realitat. Segons el Departament de Territori, el mateix conseller Santi Vila explicarà el detall de la política de descomptes abans d'acabar l'any. La mesura afectarà les barreres de la C-16 a Manresa i a Sant Vicenç de Castellet, però no pas la de les Fonts, que ja gaudeix d'una política pròpia de descomptes i bonificacions. Actualment, anar de Terrassa a Manresa per autopista té un cost de gairebé 8 euros en dissabtes i festius i 4,25 en dies feiners. Entre setmana hi ha descomptes pels vehicles d'alta ocupació i pels ecològics. L'Ateneu Terrassenc del Passeig del Vapor Gran ha estat l'escenari aquest dimecres d'una xerrada amb motiu del Dia Internacional dels Drets Humans. L'acte ha portat per títol La lluita pels drets humans. La conferència ha anat a càrrec de Joan Tamayo, advocat i membre de la Comissió de Defensa dels Drets Humans del Col·legi d'Advocats i president de l'Observatori dels Drets Socials de Terrassa. Cada 10 de desembre se celebra el Dia dels Drets Humans per recordar que el respecte als drets bàsics i inalienables de totes i cada una de les persones. El dia va ser proclamat per l'Assemblea General en 1950 i la data elegida coincideix amb l'aniversari de l'aprovació el 1948 de la Declaració Universal dels Drets Humans. La nova formació política Podem Terrassa continua vertebrant la seva organització a la ciutat. El Cercle de Terrassa celebrarà unes primàries per configurar el seu Consell Ciutadà. Hi ha dues candidatures inicialment, una d'elles, Desperta Agara, i l'altra, És Claro que Podemos, la qual s'ha presentat aquest dimecres a la tarda a Terrassa. Ho ha fet al Centre Cívic Canaurell, on l'equip Claro que Podemos ha exposat la proposta que ha preparat per la gestió de Terrassa en els pròxims anys en el marc de Podem Terrassa. Des del 6 de desembre passat està oberta la campanya interna perquè les diferents candidatures de la formació exposin a la ciutadania les seves propostes. Aquest període acabarà el dia de Nadal per posteriorment obrir el període de votació que es farà del 26 al 30 de desembre.
Els ciutadans inscrits a Podemos a través d'internet, a la pàgina Podemos Info, tindrà dret a vots. En aquests moments es poden consultar les llistes, els perfils dels candidats, la informació dels candidats, ja els pot veure. 150 escoles de Catalunya han participat a la campanya de la Fundació Mina General de Catalunya. Un origami, un euro. Els diners recaptats es donaran a la Marató de TV3, que aquest any està dedicada a les malalties del cor. Nosaltres hem visitat l'Escola Pia, que ha participat a la iniciativa. Una antiga llegenda japonesa diu que fent 1.000 ocells de paper es concedeix un desig. Partint d'aquesta història, la Fundació Mútua General de Catalunya ha posat en marxa per segon any consecutiu la campanya Un origami, un euro, que transforma grues de paper en desitjos solidaris. El repte era arribar a les 60.000 aus, és a dir, als 60.000 euros, i destinar-los a la Marató de TV3 dedicada a investigar les malalties del cor. Ja s'han recollit 175.000 origamis gràcies a la participació de 56.000 alumnes de 150 escoles de Catalunya. No només ho hem aconseguit, sinó la solidaritat de la societat catalana ens ha desbordat, no? I hem deixat fluir aquesta intensitat, aquestes ganes d'ajudar els altres que ha tingut la societat a Catalunya. L'Escola Pia ha participat en aquesta iniciativa de papiroflèxia els 2 anys que s'ha realitzat. En aquesta ocasió van obrir el teatre del centre durant una tarda perquè les famílies també hi col·laboressin. El resultat, 1.786 origamis. Pares, mares, això que deia, alumnes i professors estan allà col·laborant tots en aquesta única causa i vam estar molt contents. Sens dubte, ni de bon tros ens esperàvem aquesta xifra i estem molt contents. Tots vam col·laborar, tots vam anar al ritme que ells anaven dient i ens ho vam passar molt bé. Estem molt, molt satisfets de l'acollida que ha tingut la campanya també aquest any i, de fet, gairebé hem duplicat la xifra d'origamis fets respecte a l'any passat. Es necessiten 26 passos per fer en paper aquestes aus típiques del país nipó, conegudes com a ocells de la felicitat i dels bons presagis. L'Auditori Municipal ha acollit aquest dijous al matí la tradicional cantada de Nadales de l'Escola El Vallès. Més de 490 nens i nenes han participat en aquesta cantada, pertanyents als cursos que van des dels més petits, des de P3, fins a 6è de primària de la mateixa Escola Vallès, situada a la carretera de Martorell, al barri de la Cogullada. Durant aquest mes de desembre són molts els centres escolars que organitzen activitats relacionades amb les festes de Nadal, com aquesta que s'ha viscut avui a l'Auditori Municipal. Sabadell acollirà des d'aquest divendres i fins diumenge el Campionat d'Espanya Absolut de Natació en piscina de 25 metres. Hi participaran 641 nedadors procedents de 131 clubs, entre ells l'elit de la natació espanyola, encapçalada per Mireia Belmonte, que la setmana passada va brillar al Mundial de Doha. El Club Natació Terrassa prendrà part amb 18 nedadors i amb el propòsit de fer un bon paper en el primer gran campionat de la temporada. Les opcions de medalla en categoria masculina passen per Albert Puig, Juan Francisco Segura i Héctor Monteagudo. En l'apartat femení, tot i la lesió d'hèrnia discal que arrossega Carla Campo, té molts números de pujar al podi, així com Carmen Herrero. També els relleus del 4x200 metres lliures aspira a algun metall. Miguel Vázquez, entrenador del primer equip del Club Natació Terrassa, assenyala que els objectius del club són, sobretot, col·lectius. Referentes que había ya en el club, como Albert, como Carla, siguen estando ahí porque tienen un nivel muy alto y además creo que van a dar un paso adelante. Pero sí, se incluye gente que ya en otros clubes habían estado dentro de estos valores, digamos, como Juan Francisco Segura, Carmen Herrero, Héctor Monteagudo. Y yo creo que es quizá lo que más ilusión me da, gente que pues bueno, había estado un poquito en la parte media del nivel nacional, que me da la sensación que darán un salto de calidad. Creo que en general, sobre todo lo que decía él, la parte media del equipo ha dado un salto de calidad a nivel de entrenamiento. Creo que se va a reflejar a nivel de competición y este fin de semana lo comprobaremos.
Aquest pròxim diumenge es disputa la 6a edició del duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, el qual aplegarà més de 700 participants. La prova està organitzada pel Club Natació Terrassa. Està inclosa en el circuit català de duatló de muntanya i en la Lliga de Clubs, en el marc del calendari de la Federació Catalana de Triatló. El 6è duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa aplegarà més de 700 participants el proper diumenge 14 de desembre. La prova, organitzada pel Club Natació Terrassa, està inclosa en el circuit català de duatló de muntanya i en la Lliga de Clubs, en el marc del calendari de la Federació Catalana de Triatló. Els impulsors parlen ja d'èxit participatiu i esportiu, ja que comptarà amb l'assistència de figures destacades com Just Associats, Anna Cos, Ismael Ventura i Mercè Tosell. La cursa de muntanya, que arrencarà a les 9 del matí, constarà de 10 quilòmetres de recorregut a través del Parc Natural de Sant Llorenç. Pel que fa a la duatló de muntanya, que començarà a 11:15, tindrà un format de 3 sectors, 6 quilòmetres a peu, 20 en bicicleta tot terreny i, finalment, 3 quilòmetres més de cursa a peu. En aquesta 6a edició hi ha pocs canvis en el circuit i només s'hauran de salvar alguns camps llaurats pels que no s'hi podrà passar. La ventada d'aquest dimarts, però, obligarà a revisar exhaustivament la zona. 3 dies abans tenim una gran ventada i ara tenim el circuit una miqueta potes amunt, però bueno, farem l'impossible perquè estigui net, es pugui fer tant la cursa com la duatló, i la gent que ens ha donat una vegada més la seva confiança per venir a la duatló i a la cursa, pues que gaudeixin d'un gran dia d'esport. La sortida i l'arribada de totes dues proves s'ubicaran al carrer de l'Estatut amb l'avinguda La Cetània a Can Roca i els serveis als corredors a les instal·lacions del club al Pla del Bonaire. A més, els participants rebran una bossa d'obsequis, es farà un sorteig i hi haurà xocolatada per tothom. Com en d'altres edicions, l'esdeveniment esportiu tindrà un vessant solidari. 50 cèntims de l'import de la inscripció de cada participant es destinaran a la Marató de TV3. Rafa Bermejo ja mana la Unió de Futbol Base Java aquí a Terrassa. Aquest dimecres al vespre, el tècnic barceloní ha dirigit el seu primer entrenament al capdavant del primer equip juvenil, el de la Divisió d'Honor. Bermejo substitueix José Alcaraz, que va presentar dilluns la seva dimissió per la dinàmica negativa de resultats del Java, que es troba ara mateix en zona de descens a la Divisió d'Honor. Així doncs, el nou inquilí de la banqueta garenca s'estrenarà aquest proper dissabte i serà en un partit de màxima exigència, ja que el Java visita el segon classificat, al Mallorca, en el darrer compromís de la primera volta. Actualment el Java ocupa la 14a posició amb 8 punts, amb un balanç d'una victòria, 5 empats i 8 derrotes. El 12è lloc, que marca la permanència a la categoria, l'ocupa el Saragossa i està ara mateix a 5 punts. Molta sort, doncs, al Java, que en aquest desplaçament a Mallorca. Nosaltres tanquem amb els esports. L'informatiu, gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat aquí a Canal Terrassa, a la ràdio municipal també, i com no, per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.